Va bé. El teu pare i jo tenim el mateix peruquero, no? Perruquer. Perruquer. Fan dos per un. Sí? Ja, comencem, perquè clar, la gent no té la gent no té feina. Estem en directe? Doncs bon dia a tots, al perruquer, a l'Eduard i al Mitchell també. Comencem la roda de premsa prèvia al partit d'Almeria. Nil. Bon dia, míster. Bon dia. Primer de tot, preguntar-te per com estan els internacionals, que s'han pogut entrenar poc, i també preguntar-te per quines són les baixes i com està Siankov, que hem vist algun vídeo aquesta setmana que ja feia part de l'entrenament amb el grup. Gràcies. Sí, els internacionals han arribat bé i avui han entrenat en normalitat i veurem demà com estan. Però bé. I Víctor ha entrenat més o menys a normalitat, però per demà no jugarà, perquè és millor esperar una mica més per a la seva recuperació. També és ara mateix Borja, Toni, Juan Carlos, que l'operació serà el dilluns de la setmana que ve, i també les baixes de Artero, Joel i Justin. I Bernardo, que també ha fet coses, però és millor esperar una setmana més. Demà ve el CUE a Montilivi, l'equip està segon. Tens la sensació que és d'aquells partits en els quals el Girona, per al context, està obligat a guanyar? No. L'Almeria és un equipàs, té un nou entrenador i el partit és molt difícil. Jo he vist a l'Almeria molt partits i he vist partits de l'Eibar de Garitano i sé que és un entrenador que té una idea molt clara de què fer i té els seus equips són sempre molt competitius. Serà un partit molt difícil i per mi l'Almeria en atac ha fet partidars i és veritat que ha rebut molts gols, però estic segur que és en aquest concepte és on Garitano ha posat més entrenament durant aquest 15 dies. Per això espero un partit molt difícil, molt complicat, perquè si nosaltres no fem un partidàs serà molt difícil guanyar, segur. Bon dia, míster. Bon dia. Seguint en la línia, et volia preguntar quines diferències creus que pot haver-hi entre l'Almeria d'abans i l'Almeria nou amb Garitano, i després una segona, si em podries fer una valoració sobre les paraules d'Estuani d'aquesta setmana, que es volia retirar aquí, i tot en general. Gràcies. Vicente i Garitano són dos molt bons entrenadors i és veritat que Vicente en la fase defensiva ha tingut més problemes, però per mi dels últims partits, per exemple el dia del Villarreal, mereix guanyar i al final perdre, no? Però els resultats han fet que el canvi d'entrenador, però en Garitano penso que les dades diuen que l'equip ha de millorar en defensa i estic segur que ho estan entrenant. Per això penso que... I encara conec a Garitano i sé que els seus equips són molt competitius i són un equip que mira cap endavant, i estic segur que demà l'equip tindrà una millora,
una millora perquè tothom ha obert els ulls i espero un partit molt, molt difícil. I no, jo també vull que Estuani finalitzi la seva carrera aquí. Hola, Mister. Un nou repte, no?, dins d'una temporada, que són dos partits consecutius a Montilivi en 6 dies i guanyar-los tots dos, una cosa que no s'ha aconseguit a primera. No, guanyar demà. El partit és demà. Després ja veurem, però per mi el més important és demà fer un bon partit, que l'equip fa un rendiment molt bo, perquè en la nostra afició junts podem guanyar, però serà complicat com tots els partits. Has confirmat la baixa de Zigankov. No sé fins a quin punt et condiciona no tenir-lo dins l'equip. Ja he dit que és una baixa important, com les demàs també, però tenim una gran plantilla i podem fer moltes coses i veurem demà què és millor per a l'equip. Hola, bon dia. Michel, abans en Joel et preguntava per aquests dos partits consecutius a casa. Tu sempre has parlat que en pocs partits no es podria parlar de ratxes. Ara ja es pot parlar de ratxes o hem d'esperar encara algunes jornades més? El partit 14 parlem, vale? El 14. Vale, i anant una mica més d'allà de 14 partits, demà faràs el teu partit número 100 aquí amb el Girona. No sé si vols fer alguna valoració, vols dir alguna cosa, o si creus que 100 partits t'has rejuvenir, que no els hi passi com d'altres, com en Pep Guardiola i tot això. No sé, com que t'has anat a tallar els cabells i tot això, no sé si és per celebrar alguna cosa. No, jo vull celebrar el partit 100, és molt important per mi. Mai he aconseguit aquesta cifra en cap lloc, no? Cap lloc. I vull dir que l'equip ha fet coses bones, com l'ascenso, i per mi és un dia a dia espectacular i estic molt, molt feliç. I espero fer 200 i 300. A veure si el club ho té en compte. Lligat amb la pregunta de l'Eduard, d'aquests 100 partits que faràs, dels 99 que has fet, n'hi ha algun en concret que recordis en especial? Sí, hi ha molts partits. Principalment el partit de l'ascenso en Tenerife per mi és el millor partit nostre, no? I també és veritat que hem guanyat al Real Madrid, és un partit molt, molt maco per nosaltres, l'empat en el Camp Nou, recordo l'any passat guanyar 6-2 a l'Almeria aquí, no, són partits, però de veritat per mi el més important és el dia a dia i estic molt feliç com entrena la gent, com sent la confiança i del club, i per mi això és el més important. I després et volia demanar si tens la sensació, més o menys potser ja ho has dit, que el partit de demà és una mica trampa pel fet de que arriba després d'una aturada, hi ha un canvi d'entrenador, és el Cué i el que deia, que sembla que l'obligatorietat que et dona el fet de ser segon has de guanyar-lo. Creus que tot això juga en contra? No, perquè jo tinc tota la informació de l'Almeria i té un equipàs i un entrenador que ens donarà a l'equip de ser més competitius que fins ara, no? Sobretot en defensa, perquè ja he dit que l'Almeria ha fet partidars que no ha guanyat, però
Jo tinc la responsabilitat de fer veure a l'equip que el rival és perillós, és molt perillós, molt perillós, i no som millors que cap equip, no? I hem de demostrar que la nostra classificació és per mèrits, nostres, no? Propis. Bon dia. Sí, mèrits nostres. Més. Toni Marina, el Diari de Girona. Jo volia preguntar, que has dit que tens tota la informació de l'Almeria, quines creus que seran les claus tàctiques del partit de demà? No, és nosaltres, ser nosaltres mateixos, sí, és molt important. És un equip que té jugadors molt ràpids en atac. És el segon equip que més regates fa de la Liga. És el cinquè equip que més remates fa a porteria rival. I sisè que més centra de la Liga. O sea, en atac és un equip molt, molt, molt complicat. És veritat que ha rebut, que recibe, iba a decir, que rep, o que rebut, ha rebut molts gols, però és el canvi que faran a partir de demà. I nosaltres hem de millorar perquè qualsevol rival és molt difícil, i tinc la sensació que la nostra millor versió podem guanyar qualsevol rival, però hem de fer aquesta millor versió. Estem? Sí? Doncs gràcies a tots, bon dia.